Benvolgut poble de Cullera. Estic així per explicar-vos el que ha passat en la muntanya i les 4 merdes de brosses cremades. No us preocupeu, això està tot controlat. No feu cas de tot el que diuen aquests ecologistes, aquests que passen més gana que gana, que només volen que destorbar. Jo ho tinc tot controlat. I que conste que així la muntanya l'han cremat tots. Els teteros, els socialistes, els alternatius, tots els que han governat han cremat la muntanya. Que quan m'assentem a la poltrona ja no me'n recordem. Vos ho explique. A veure. Què esteu veient ahir? Què esteu veient? Algú dirà, la muntanya de Cullera cremant-se. No, senyor, no és la muntanya de Cullera cremant-se. I ara vos donaré una pista. I ahir, què veieu ahir? Això què és? Ja ho tenim clar? L'any que ve anem a fer el concurs internacional més gran del món de paelles a l'aire lliure. Tot això que hi ha per ahir, tot això seran paelles. Tot seran paelles. Enguany no hem comprat les carcasses gordes, perquè encara m'ho han faltat, però tenim que tirar carcasses que arriben hasta Bonavista, que arriben hasta el Faro, per tots els puestos, que vinguin els estrangers, nosaltres, tota la gent que s'empuja a la muntanya a la seva paella. Nosaltres tirarem tots els coets a la muntanya, l'encendrem tota i allí cada un que es faci la seva paelleta. Nosaltres ficarem l'arròs i la verdura. I cada un que es faci com millor puga, els estrangers, tots. Així anem a fer-nos tots rics. Això serà el màxim. O sigui que enguany ha sigut la prova i ha eixit prou bé. Ha eixit prou bé, però l'any que ve serà millor. Anem a comprar carcasses més grans que arribaran més lluny. Sinó que no us preocupeu que tot això és pel bé del poble, perquè hi ha gent que vol parar el progrés del poble. I el progrés del poble no es para. Això vos ho dic jo. Està clar? Doncs prepareu-se per l'any que ve, que per l'any que ve vindrà bona. Ara, doncs ja tot aclarit, doncs me'n vaig a sopar, que ja és hora.